Mira, a l'hora de fer una entrevista, sobretot, el més important és anar documentats. Si és una entrevista d'actualitat i, per tant, informativa, hem de tenir clar aquella persona que entrevistem sobre un tema que està passant, doncs tenir clar què està passant, no? Si és un tema polític, si és un tema econòmic, saber quina és la notícia i què ens pot contestar aquella persona. I si és una entrevista de personatge, és molt important llegir coses i buscar molta informació sobre aquesta persona que anem a entrevistar. Gustos, d'on és, quines coses ha fet, quins llibres ha escrit. Important llegir-ne com a mínim més d'un de llibre, o si ha escrit en aquell moment un llibre, portar-lo a llegir. Per tant, per anar sobre segurs en una entrevista, documentar-nos. És molt important. Pot passar moltes vegades en una entrevista que a la persona que entrevistem no li vingui de gust que l'entrevistem. Aleshores, això és una entrevista complicada, perquè nosaltres hem de fer-li unes preguntes i hem d'extreure la informació i pot ser que aquesta persona ens contesti només en monosíl·labs. Sí, depèn. No sempre. La millor manera és jugar-ho bé i dir no tens moltes ganes que et faci aquesta entrevista pel que estic veient, però escolta, m'has de contestar una mica, jugar-ho bé, m'has de contestar una mica més llarg. Jugar-ho a favor, més que jugar-ho bé, jugar-ho a favor, que no ens bloquegi el fet que la persona a la que estem entrevistant no s'hi ha posat bé. Per tant, intentem posar al màxim les nostres dots de persuasió i de seducció i al final jo crec que ens l'acabem posant a la butxaca sempre. El to d'una entrevista no té per què ser diferent si és escrita o si és personal. Clar, personal, perquè en qualsevol cas aquesta entrevista haurem tingut aquella persona al davant en un moment o altre. És igual que després aquesta entrevista sigui una entrevista que llegim a la premsa o sigui una entrevista que veiem a la tele o que escoltem a la ràdio. La persona la tindrem al davant igualment, per tant, ha de ser el to el mateix. Un to que vulguem aconseguir afable l'haurem de fer igual si és una entrevista escrita que si és una entrevista a tele o a ràdio. Per tant, el to, per mi, no ha de ser diferent en una entrevista o en una altra. Sí que a l'hora de transcriure-la, una entrevista escrita, tot allò que ens diu el convidat ha d'anar entre cometes, sobretot si ho inserim dins d'un reportatge, perquè se sàpiga que allò que va entre cometes és textualment el que ens ha dit el convidat. I si no, pregunta-resposta, pregunta-resposta. I a la tele o a la ràdio, doncs ja es veu com va. És més fàcil.